Soc presidenta de l'agrupació des del 2018 fins ara, que tenim aquest any 2021 hem renovat la Junta. Actualment és la més paritària de la història. L'agrupació té 71 anys perquè és de l'any 50, l'any passat van fer 70 anys. Vaig començar en l'associacionisme als 12 anys perquè els meus avis sempre em deien «Per què no vens a l'audició de sardanes del diumenge? Per què no vens?» I un dia vaig dir «Doncs vinga, anem-hi». I realment m'hi vaig iniciar perquè vaig veure que hi havia gent jove com jo. El meu naixement associatiu va ser amb 9-10 anys a l'Esplai La Graia a Horta-Guinardó. Vaig estar d'infant 8 o 9 anys i vaig exercir de monitor. Després vaig entrar al Consell de Joventut de Barcelona, en què vaig estar 4 anys, dedicant-me a temes de cooperació internacional i antiracisme. La realitat de l'associacionisme a Barcelona i a Catalunya és un pèl endogàmica. És veritat que és molt tradicional de famílies, no? És veritat que és difícil trobar algú que entri com de nou. Tens un grup de persones amb un llenguatge molt específic que si no el coneixes és com difícil entrar-hi. No vol dir que la gent que estigui dintre rejecti o tiri cap enfora. També vaig conèixer molta gent que venia de fora i es va enamorar i s'hi ha quedat. Vaig entrar a l'associacionisme a través del grup Dintre el Bosc, el sardanista grup Dintre el Bosc. Va ser amb 16 anyets, crec que era, i als 18 anys ja em van demanar oficialment si volia entrar a la Junta com a vocal. Uns anys més tard que em vaig endinsar en el món dels geganters i també vaig entrar a actuar en la companyia de teatre Sia per anys, que també actualment hi estic. Al cap d'uns anys, l'Ivan Besora, el president actual d'Adi Folk, em va demanar si volia apuntar-me a la Junta d'Adi Folk. Tinc una colla d'amics estan dins de l'associacionisme i és això, és una estona que és per mi, per passar-m'ho bé, per desconnectar de feines, obligacions. I la part de directiva i de junta crec que també és un punt que em dona un repte. Ser membre d'una junta és compromís, però al final el balanç que fas al llarg de l'any és que fas una feina perquè gaudeixes fent-la, perquè tens un sentiment de pertinença a un lloc, perquè penses que fas un servei al poble. Amb 4 anys vaig començar a l'Esbar Bruguers de Gavà i amb 16 anys vaig començar a ser el mestre del grup infantil. Després amb 18 anys vaig agafar el grup juvenil i amb 21 vaig agafar el cos de dansa de l'Esbar Bruguers de Gavà. I després aquí a l'Esbar Sant Martí vaig entrar el 2007, cap al 2013 vaig agafar el grup juvenil de l'Esbar i el porto fins a dia d'avui. I un any més tard, el 2014, vaig agafar un grup de dansa clàssica d'adolescents que també porto a dia d'avui. Fa uns 6 anys vaig entrar a la junta directiva de l'Esbar com a vocal de dansaires i ara en fa 2 que sóc vocal de comunicació de l'entitat. El fet d'estar allà tan jove, a vegades dubtaves de dic això, però en el meu cas almenys era una cosa que és més meva, que m'imposava jo de dir ostres, no sé si ara jo he de dir això, què pensaran ara, no? Ui, aquest que diu ara, no? Però es va perdent, també, vull dir, amb la pràctica al final vas veient que sí que ho pots dir, que ho has de dir, de fet. Les actituds de la gent adulta cap a tu, a vegades no voluntàriament, però poden ser o compassives o poden ser amb una mica de cert despreci o superioritat i això implica que et cremis ràpidament. A l'Esbar Bruguers de Gavà vaig entrar a la Junta amb 21 anys i com a director. Hi havia una part de la Junta que sí que estava d'acord, que per això hi vaig entrar, però hi havia una altra que la veritat va ser molt difícil i molt complicat. Tot era desconfiança cap a una persona tan jove pogués portar la direcció de l'Esbar. A poc, també gràcies al moviment juvenil organitzat, el discurs s'està ficant sobre la taula i això afavoreix que gent més gran se n'adoni que potser està fent aquestes pràctiques. Hi ha moltes entitats que la Junta és una cosa tancada, que sempre són els mateixos i no perquè ningú més s'hi vulgui posar, sinó perquè, com que sempre els has vist els mateixos, ja no ho intentes. I potser faltaria una miqueta d'això, que des de les juntes obrir-ho a la resta de socis i dir, ostres, si algú s'hi vol implicar, i no únicament dir-ho, però si veieu algun interès, anem-li a demanar personalment. Mira, prova-ho encara que sigui només per organitzar aquesta festa. Si realment aquesta persona li interessa i vol agafar el compromís, ja pot entrar dins de la Junta. Si
si el grup i l'entitat no només fa els assajos i les actuacions, sinó que a més organitza, com és el cas, sortides. Si tu comences a implicar-los amb aquestes coses d'entitat, no de dansa sinó d'entitat, i a donar-los responsabilitats d'aquestes, te n'adones de dues coses. Primer, que ells es veuen, ostres, aquí tinc un futur, no? Com a associacionisme, jo puc fer això, puc fer l'altre, compten amb mi per fer-ho. En una edat on, per la societat, els adolescents ningú compta amb ells, no? Vull dir, això és així. Doncs això els agrada. I per un altre cantó és el fet que facin grup. Fa que després tots vulguin passar, o un grup gruixut vulgui passar el cos de dansa. Venir aquí per mi és com desofegar-te, no? T'oblides de... Per un moment és com que només et centres en ballar. Podré tant com pugui, m'he de centrar als estudis primer, però vull seguir l'Esbart i passar el cos de dansa. Ara vaig ajudant, quan estic en ajuda vaig anar al cos de dansa, però estic als juvenils i vull seguir tant com pugui. Un relleu és important per introduir noves idees. La gent jove, els zennials i els millennials, porten noves idees, no? Noves formes de participar que poden ser atraients per les entitats. No? L'internet és com participar des de l'internet és bàsic, com podem promoure que aquesta participació sigui íntegra, tant física com virtualment. Les xarxes socials són un punt absolutament primordial per l'associacionisme, si es fan servir bé, a l'hora de conèixer noves coses. El fet que entrin persones joves a dins d'una junta és més fàcil que puguem arribar a la parietat. Quan fem un espectacle i el director fa la reunió, no? Escoltes les opinions dels joves, perquè se'ls dona la veu, no? I dius, uau, que guai, no? Això que pensen i tal, perquè al final ells viuen molt el que passa al carrer, no? I el que ara està de moda, estan superconnectats. Jo crec que se'ls ha de donar veu perquè donin les seves idees, no? I aprofitar aquestes idees dels joves i utilitzar-les. Ara bé, deixar-los també que ells la desenvolupin. Tampoc val que em donin la idea, vale, gràcies per la idea, i ara ho fem nosaltres. No, això tampoc, perquè al final no et donarà una altra. Perquè clar, al final es cansarà. Has de deixar que et doni idees i a més els has d'involucrar en els projectes. Una junta que és plural en el sentit que hi ha gent de 20 anys, gent de 80, és, jo crec, el millor que pot passar perquè combines experiència amb ganes de fer coses noves.